any més, la nostra església peregrina a Lourdes. Entre els dies 26 i 29 de juny prop passat, 123 mallorquins sojornaren en aquest popular santuari marià dels Pirineus francesos. Un cop més, l'organització recaigué damunt l'hospitalitat de Nostra Senyora de Lourdes a Mallorca, la qual ara compleix els seus primers 10 anys de creació.